els veïns del centre de la vila han celebrat el seu 15è aniversari. Per celebrar-lo van fer un acte al centre cultural, precedit per uns parlaments de Mercè Jubany, actual presidenta de l'associació, Joan Torroella, promotor dels inicis dels veïns del centre de la vila, i Alexandre Codinac, col·laborador des de fa 15 anys. Aleshores vaig tornar per necessitats de la família, vaig tornar cap aquí a casa, i aquí a Cardedeu, aquell moment, 2.700 habitants, misèria, poca gent pel carrer, el món em va caure a sobre. L'acte va continuar amb una exhibició de danses oferida per a l'Esbart Dansaire de Llinars del Vallès i amb la participació de l'Esbart Dansaire Sant Marçal de Cerdanyola. 15 danses populars catalanes ballades amb la música en directe del Quintet de Sant Marçal de Cerdanyola. Ens van reunir a tota una sèrie de persones, els que els hi va semblar, doncs, ens hi vam apuntar, i va néixer l'Associació de Veïns del Centre. A la llarg del temps, doncs, hem fet moltes activitats. Era un moment, doncs, que el centre estava molt, molt esmortuït, ens va semblar que s'havien de fer una sèrie d'activitats, les hem anat fent, com que han funcionat, doncs, les hem anat repetint. Després d'aquests 15 anys de trajectòria, l'Associació de Veïns del Centre de la Vila fa una crida a tots els cardedeuencs que es vulguin apuntar a ajudar-los a continuar durant molts més anys.